Bon dia. Suposo que a aquestes alçades tothom sap que el dia 4 es fa el combat de glosador sota el campanar a Verges, un dels millors combats de glosa de tot el país. El que potser no sabeu és que aquest any, si no hi podeu anar perquè esteu confinats a casa o esteu fent cua per anar a una caleta paradisíaca a Verge, el podeu seguir per internet. El fan en Empordanet Televisió, així que no us el perdeu, si us plau. I després que ningú es queixi, no digueu que no us ho he dit. Mireu el combat de Verges, mireu el combat de Verges, el dia 4 a la nit. Trailara lailara lailailara, trailara lailara lailaila, trailara lailara lailaila, trailara lailara lailaila.